que va ser una de les revelacions de la Lliga EVA. Ara està tenint problemes burocràtics per tornar del seu país i ha vingut a formar-se acadèmicament, literal, escolar, perquè és un nen, i esportivament. I estem parlant d'un equip ara mateix EVA, com és el Club Bàsquet Tarragona. Jo al final... 94-82, l'any passat contra Manresa, 88-81. És a dir, que se li dona molt bé la Costa Daurada al conjunt taronja. Doncs veurem si la penya és capaç de trencar. Aquí Chris Jones, estem parlant d'un top, aquí. Sí. Bueno, ja ens ho demostren amb aquests petits detalls, ni s'ha immutat, no s'ha posat nerviós. I abans, Xavi, si em permets, parlàvem, evidentment, de tots aquests jugadors doncs, que la penya acostuma a treure. I que s'interessi per aquestes coses, que clar, més d'un segurament encara no se n'ha assabentat. Sí, sí, l'altre dia explicaven aquesta normativa en l'entrenament i n'hi havia algun que no ho enganxava. Millen, segurament, doncs, quan vingui aquí a Salou i a Benicarló. Escolto Godella i em venen al cap èpoques pretèrites del bàsquet femení, Sí, sí. Jones, tremola una mica la mà a Chris Jones, hem vist que en el llançament ha entrat neta però no del tot. I això també és molt important, i més amb la classe de bases, molts que hi ha avui dia que són moltes vegades més finalitzadors que no pas generadors, és important que tinguin la pilota en el moment que toca. Vale, per no desplum, l'important és sumar volum, veure el que et deia, els detalls, com s'estan executant tant defensiva com ofensivament. Sí. Aquí, Sergi, entrarem en un debat. Està jugant la selecció espanyola, que l'altre dia llegia en una entrevista el triple ara de Puerto, que es torna a quedar sol, Marón, que arriba tard, s'enfada moltíssim. Enganyar que en equips d'Eurolliga, una cosa de la pretemporada, i després d'allò de... Comença la veritat, no? Comença la veritat. 3 més 1 del Chris Jones. Que fàcil és la vida, quan vols que sigui fàcil. És tan fort aquest jugador que ha saltat i a l'aire, tot i que hi ha contacte, aquí veiem com crac per darrere. Li toca... La temporada basquetbolística a la xarxa de comunicació local, a teles com la teva, a Badalona, a TAC 12... La gent no en parla, l'entrenador català que té més Eurolligues. És que déu-n'hi-do, eh? Jo, i ara que dius Zelko, jo recordo... Bueno, l'aniversari que es va fer a l'Olímpic per commemorar la Lliga Europea. Que és... Ellos per darrere tenen una comparativa que és pornogràfica. No pots fer la comparativa. Clar. Sempre perdràs. Sí, sí. Facin el que facin, escolta, potser guanyen a l'Europeu ara, sí, però bueno, fracassaran, perquè la comparativa és inviable. Bueno, és que la generació del 80 de... És important doncs, que ell sigui fort a nivell mental doncs, per poder treure rendiment en accions on ell és bo. Chris Jones, s'esgota la possessió, Ventura. Mira que estava pressionant, però és que clar, quan tens aquest jugador amb tanta qualitat, no hi va, a rebot de Jones. Ara València està obrint forat, 9 amunt, 6 i mig. I segurament veurem temps mort del Carles, no crec que trigui. I el triple, de la Càmena, serà un temps mort. Ha debutat, per cert, al final? No l'ha fet jugar, Però veurem al final si ho fa o no. I diria que és el màxim avantatge del partit. Sí, sí, sí. Sí. 14 punts. 14 avall, 52-66. Portant en el moment que toca, quan toca. Llavors, jo vist des de fora, xapó pel president, xapó pel Jesús, perquè fa molts anys que està fent una feina molt bona i esperem que no sigui a flor d'un dia, no? Com s'acostuma...